els gegants de la ciutat i l'Àliga són la màxima representació protocolària de la ciutat de Barcelona si parlem d'entremesos. L'Àliga Vella, l'Àliga de Barcelona, ha patit una restauració i nosaltres us volem ensenyar el seguiment que hem fet d'aquesta restauració en el següent reportatge. Sabreu per què diem l'Àliga Vella, com l'han restaurat i a més descobrirem quin ha estat l'estrena d'aquesta àliga que ha recuperat un ús vell. L'Àliga Vella s'exposa habitualment al Palau de la Virreina, en plena Rambla barcelonina, al costat de la Boqueria. La flanquegen els seus companys habituals, els gegants de la ciutat, i d'altres que també són companys però no tan habituals, com la gegantona Laia, el Rodanxó i la Rodanxona. Excepcionalment, l'Àliga Vella dorm, per això, per una nit, a la Casa dels Entremesos, a no molts metres d'allà, a la plaça de les Beates, a tocar del Mercat de Santa Caterina i a l'altra banda de la Via Laietana. Sorpresa, hi ha dues àligues pràcticament idèntiques. La que no porta corona, ni flors, ni és el seu hàbitat natural a la Casa dels Entremesos, és l'Àliga Vella. Rep aquest nom, bàsicament, entre els seus portants i els entesos, perquè és l'àliga original, construïda per Xavier Jansana l'any 1998, substituint una d'anterior. Però és que la que surt habitualment ara és una còpia d'aquesta, més lleugera i moderna, tot i que clavada, de l'any 2004. L'Àliga Vella té una edat i marxa cap a Solsona per patir una restauració. Els encarregats de l'àliga són els membres de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. A més, no només són els encarregats de cuidar-la, sinó també de fer-la ballar, i s'han proposat que l'Àliga Vella torni a sortir al carrer i abandoni per un dia el seu ús expositiu. Formarà part de la processó del Corpus de Barcelona d'aquest 2021. A Solsona els esperen al taller Caserres. Ells es van encarregar de la còpia l'any 2004 i ara s'encarregaran de restaurar l'antiga. És el moment que els de la Plaça Nova facin suggerències, triïn materials i demanin. Encara que estigui ben collada. Potser posarem alguna fusta, algun tac o alguna cosa perquè acabi de tocar. Si ho suporti millor. Vale. Que ha passat i la pintura està molt apagada. I el daurat també. És més el color. Que... Bueno, i per dins té alguns foradets. Sí, bueno, li vam treure la pols l'altre dia i és això que la neteja i segueix estant bruta. Ja, perquè està enganxada la pols, diguem. Sí. Sí. Amb aigua no marxa, ja, ja. No. No, gros no, perquè com que aquesta és la que tenim exposada, com gros no hauria de tindre. Té algun petitet, però igual és més escala de pintura que realment cop. I per dintre, que està amb algun... I de dins els coixins també dèiem de canviar-los, perquè ens clavem la fusta. Les espatlles... Ah, vale, com les espatlles... Més fort... Aquest ja es veu una mica... El taller Caserres, a Solsona, treballa a fons per acabar la restauració de l'Àliga, de Barcelona. La Cessa Caserres és la tercera generació del taller. Principalment la còpia que es va fer aquí en aquest taller, la va fer el meu pare, es va fer per tema de pes. Crec que aquesta àliga pesa bastant. I no, per comoditat dels geganters que l'han de portar, es va decidir fer la còpia. I la còpia doncs, és molt més lleugera i aquesta doncs, ja va quedar en un segon pla, ben bé d'exposició i de tant en tant crec que la fan sortir, però principalment surt la còpia més lleugera. Bé, aquesta intervenció doncs, ha consistit principalment en tot el que és la capa exterior de l'àliga, el suport exterior, que està bé, doncs no hi havia res molt greu, era tot cosa més aviat petita, petites fissures, esquerdes, que hem anat tapant i reconstruint petites parts. I després, sobretot, la part de la policromia, no? Havia perdut amb els anys, doncs havia quedat molt oxidat tot el vernís, i el que hem fet doncs, ha sigut tornar-la a daurar de nou, i la policromia
de darrere, tota la part fosca i la part daurada. Però jo crec que el resultat final es veurà molt, sobretot pel tema del daurat, que recuperarà el seu daurat original. Sí, sí, la gent que ve doncs els explico, mira l'Àliga de Barcelona, què dius l'Àliga de Barcelona, no? Potser la gent que no el coneix. Fins i tot ha coincidit que aquests dies vam tenir la visita del president Torra i al veure-la doncs ja va dir, ostres, aquesta Àliga ha ballat a Santa Maria i ja la conec i va quedar també impressionat que la tinguéssim aquí, no? La gent, doncs és una peça emblemàtica que sempre fa il·lusió tenir una peça així al taller. Doncs, bueno, la història va anar com va anar, ja quan va faltar el meu pare ens hi vam enganxar la meva germana i jo per tirar-ho endavant, tot i que ja abans havia col·laborat amb el meu pare, i ara doncs estem contents perquè la feina continua i els clients surten contents i intentem tirar el taller endavant. La processó del Corpus és el lloc triat per reestrenar l'Àliga Vella. Si hi ha una sortida tradicional amb història de l'Àliga barcelonina, és aquesta. Com nova de trinca, l'Àliga forma part de la petita processó, més gran i magna que la de l'any anterior i segurament més curta i petita que la de l'any vinent. Excepcionalment, és l'Àliga original construïda l'any 1998 la que surt al carrer i llueix. A més, s'encarrega de tancar la processó amb el seu ball solemne. La història d'aquesta figura es remunta al segle XIV i ha anat passant bones i males èpoques. Ara, cedida a la ciutat i portada per l'Associació de Festes de la Plaça Nova, té llarga vida i les atencions que calguin assegurades.